Benvinguts a la trobada virtual de la plaça de la Vila. Aquesta és la segona vegada que ens trobem tots junts aquí i és la millor manera que tenim ara de passar una estoneta tots plegats i recordar els nostres objectius, que són la llibertat dels presos polítics, la tornada dels exiliats i la independència del nostre poble. Benvolguts amics i benvolgudes amigues. El Tribunal Suprem no té en compte els drets humans, no fa cas de les recomanacions de l'ONU i, a més, amenaça els funcionaris de presons. La notícia ja la sabem, però és tan greu que no ens podem estar de repetir-la. El Suprem va amenaçar amb el delicte de prevaricació els funcionaris de les juntes de presons si permetien que els presos polítics passessin el confinament a casa seva. Resultat, els presos es queden a la presó. El nostre confinament a casa és lleu si el comparem amb el dels presoners. En una cel·la
tancats tot el dia i només tenen 8 minuts diaris per parlar amb les seves famílies. Comencem una Setmana Santa ben especial i se'ns han estroncat les expectatives que teníem cada any de passar uns dies diferents. Per treure el nas al carrer, esperem que siguin les 8 del vespre per sortir a aplaudir al balcó una mica cada dia. Són 5 minuts que s'han convertit en una festa. Saludem els veïns, coneixem veïns nous i hi ha qui posa música a tot drap. A la ciutat ja no hi passen cotxes, no hi passen vianants i se'ns fa estrany no sentir el brogit de cada dia. A la VilaWeb han publicat una entrevista a la Carme Forcadell, on ha confessat algunes de les seves il·lusions. Fer un viatge a l'Índia amb la Dolors Bassa, quan s'acabi la presó, menjar amb uns coberts que no siguin de plàstic, només demana un ganivet que talli. També demana beure amb un got de vidre en comptes d'un got de plàstic. Avui també recordem la Muriel, que avui hauria fet 75 anys. Com enyorem aquestes donasses? La pandèmia ha demostrat que la gestió del govern és nefasta. S'ha limitat a recentralitzar la sanitat, a confiscar el material sanitari i a fer compres milionàries de material mèdic defectuós. Necessitem la independència per poder gestionar nosaltres mateixos els propis recursos. Ara mateix corre la veu que l'Estat es quedarà amb les aportacions que es facin a Catalunya per la Covid-19. Gent qualificada ens ha assegurat que això no és veritat. Ho diuen, potser perquè no recollim diners. La pandèmia i el confinament ens demostren que som capaços de solidaritzar-nos amb els nostres veïnes i veïns i que hi ha molta gent que treballa per atendre les famílies que no tenen cobertes les necessitats més bàsiques. La Teresa ens parlarà de com podem col·laborar amb la xarxa de voluntaris de Badalona. Que passeu una bona setmana i fins dilluns que ve. La situació d'emergència que vivim ens ha permès conèixer de prop la xarxa solidària de Badalona i la feina que fan les voluntàries i els voluntaris. La xarxa ajuda les persones i famílies més vulnerables que s'han quedat sense ingressos per comprar aliments i fan arribar mascaretes a tots els que en necessiten. També sabem que els voluntaris, que treballen amb moltíssima eficàcia, han d'assumir les despeses de gasolina i de telèfon. Per poder satisfer totes aquestes necessitats, Xarxa Solidària ha obert una caixa de resistència. Aquí, a la dreta meva, podeu veure el número de compte per fer les aportacions. Com podem col·laborar amb la campanya 1 milió de mascaretes d'ús no sanitari impulsada per l'Assemblea? Per una banda, adquirint 2 mascaretes, previ donatiu d'€1 a les botigues Bon Preu. Per una altra banda, us podeu apuntar com a voluntaris a la xarxa solidària de Badalona per cosir algunes de les 500 mascaretes que l'Assemblea ha donat a la xarxa i que, a partir d'ara, distribuirà entre la ciutadania i les entitats que en demanin. A més de cosir mascaretes, podem fer moltes altres tasques de voluntariat. També podem col·laborar fent donacions al número de compte que trobareu a la web de l'Assemblea. Aquest donatiu servirà íntegrament per ajudar els hospitals catalans en la recerca científica sobre el Covid-19 i amb l'aportació del material sanitari que necessitin. Jo em quedo a casa. I vosaltres? Catalunya!